primera pregunta li dirigeixo al senyor regidor d'Esports. I és per una notícia que surt al butlletí municipal i que m'ha cridat molt l'atenció perquè diu: la Generalitat reconeix a la Sareb el dret a disposar d'una piscina coberta subvencionada per 1 milió d'euros, coberta, així també com a 6 indirectes. O sigui, tenim el dret ara de tenir la piscina. Jo no, no soc pres el titular aquest, no soc pres, encara que no, tenim el dret, pot ser el dret de construir la piscina sempre que vulgui. I diu que sigui subvencionada. Jo que recordo que aquí vaig dir a l'últim ple, o per últim no recordo, que des del Departament d'Esports a vostès els van demanar que posessin el dia perquè el seu projecte del Diem, l'informe que van fer vostès, no estava complet. I des del mes de juny vostès tenien que donar resposta a tota una sèrie de punts, alguns d'ells importants, incluït el de la piscina. Concretament deia: la proposta de construcció de la piscina coberta al municipi justificada al Diem per la necessitat d'un àmbit territorial supramunicipal ha de considerar no solament els usos previsibles i el cost de construcció, també ha d'analitzar la forma de gestió i la viabilitat econòmica de l'actuació. Vostè va dir que havien tingut els problemes, no sé què, i estaven treballant sobre el tema. Jo li vaig comentar que, ja que havíem presentat aquí a ple l'aprovació del NIEM, seria bé que si hi havia modificacions tan substancials com aquesta, es presentessin aquí, si més no s'informés. Doncs, si aquesta és una informació que vostès han fet, o sigui, si aquest és el resultat del seu treball, i els diria, és aquest titular, també ens sorprèn per una cosa, perquè diuen que exactament m'ha sorprès que vostè ha posat un recurs, i d'això no en tinc jo coneixement, si me'n poden explicar que és aquest recurs que han fet, i aclarir-me com han resolt el tema que aquest punt número 5 bàsic que els demanaven des de la Secretaria d'Esports. Bé, el senyor alcalde em podria comentar sobre el tema del pla territorial, que es va fer una jornada informativa, la qual ja li vaig dir a mi que ho celebrava, malgrat que m'hagués agradat que s'hagués fet el moment més adequat, que era a l'octubre, quan es va presentar el pla territorial, i llavors la gent també hagués pogut dir la seva. Però ja està, el que sembla és que ara la població està assabentada de com estan les coses. No? I voldria recollir una mica l'esprit d'almenys en l'acte que nosaltres vam fer, va sortir, i en el que jo també vaig assistir, com que per vostès també sortia una mica, no? I és la gent diu, bueno, però si a fi de comptes d'això ara vindrà més una aprovació provisional en què ja decidiran que vulguin, què es pot fer? És a dir, què podem fer? Això no ho planava. Ja, com s'ha de fer? I aquesta també ha fet, l'Ajuntament estarà disposat a fer coses, perquè tots sabem que, bueno, jo almenys tinc consciència de que, malgrat que vostè va fer un discurs que han sigut com molt intervencionistes amb la gestió, amb la conselleria, la veritat és que el departament va fer una proposta i d'aquella proposta, ara, per paraula, sembla que hi ha certa modificació, de les quals, segons ens van informar, algunes hi estarien sent d'acord i d'altres no. Per tant, la Generalitat no se m'ho gaire. I també hem de reconèixer que les al·legacions que va presentar l'Ajuntament, no les últimes, perquè només ha presentat unes al·legacions, i aquí tinc el document, la Generalitat, pel que sembla, ni flowers, o sigui, no han fet cas de cap de les dues alternatives de la C63 ni de les dues alternatives de la C35, no han fet cas, almenys el que demanava l'Ajuntament. Per tant, jo crec que s'han d'estar vostès pensant què pensen fer. En el cas que hi hagi aquesta resolució no massa interessant per als interessos de... Jo crec que una de les coses que va sortir i vull transmetre és que es demanava que l'Ajuntament, i això ja fa temps que havia dit, l'Ajuntament s'encarregués un informe ambiental d'impacte ambiental al FILMA, que és un organisme que assessora, que depèn de la Diputació i que treballa aquí a les comarques gironines, i que ens doni elements per poder a l'hora d'anar a debatre, si és que si va, un cop ja han decidit el que volen decidir, a debatre amb més arguments, no només els de l'informe del tècnic de camins que tenim aquí, el senyor Baratec, que té el seu, el fals
qüestions d'anàlisi tipus de xarxa viària, però no considera altres qüestions en profunditat. Per tant, aquesta és una demanda, encarregar un informe ambiental d'impacte ambiental al FIUMA sobre les propostes que ens acreditarà per part de l'autoritat, perquè de les nostres és obvi que no ens han fet massa cas. No? Pensar la possibilitat d'un recurs. I sobretot, demanar que en el moment que hi hagi una resolució, aprovació provisional que vingui, que ens arribi a l'Ajuntament, fer una difusió, que la gent, la ciutadania, ho sàpiga. Perquè no l'oblidi. Com més sap la gent, més criteri té i més pot ajudar a millorar i transformar les coses. Per últim, pensava que havia sobrat temps. Volia treure un tema que per mi és força recurrent, com és el tema de l'institut, del futur institut. Hem de celebrar doncs, que ara tenim CES, el Centre d'Educació Secundària, que hi assigna el mes de setembre, començarà amb tres barracons al costat de l'escola del Feix Sant Jordi. Bé, ho hem de valorar per valer de les possibles incomoditats, però ho hem de valorar com un fet que s'ha aconseguit. I això ho vull parlar per la següent raó. Fa quatre dies a la Junta de la Comissió Informativa vam tenir una discussió, diríem, acalorada, que no tinc cap ganes de tornar a repetir aquí, de cap de les maneres, sobre el tema d'institut, d'ara i de sempre, no? Però sí que voldria recollir dues qüestions que em semblen importants i que voldria matitzar. I és que ja es va dir que, almenys pel que feia a la meva actuació com a responsable, perquè havent estat el tripartit com a regidor del Medi Ambient d'Educació i també alcalde, no havíem aconseguit res. I que, en general, sempre es va fer l'afirmació que Educació, el Departament d'Educació, havia enganyat el passat. Bé, jo pel que puc parlar de la meva experiència és que no comparteixo aquesta afirmació i la voldria puntualitzar amb un document entrat fa dos mesos aquí a l'Ajuntament. És a dir, si ara en aquests moments hi ha un CES i el setembre començarà, és perquè l'any 2005 va haver la paraula de la consellera Cid, que va venir aquí, de dir Massanet necessita construir un CES. I perquè després, l'any 2006, es va venir aquí el delegat de l'enginyer i l'arquitecte municipal d'ensenyament, i aquí el centre de l'ensenyament, on confirmava no només que aquí es faria un CES, el Massanet es necessitava un CES, sinó que hi havia un espai adequat, com era allà el Turó de Can Roca. A més, el 30 de març del 2010 entra un document del senyor director de Serveis Territorials d'Educació, el senyor Miguel Botero, on explica que, recordant la data del 2005, reiterada el 2007, de la necessitat de fer la cessió d'un suport destinat a la construcció d'un CES, secció d'ensenyament secundari al vostre municipi, és necessari que aporteu la documentació requerida per l'adequació, per l'adequada cessió del terreny destinat a aquest fi. És per això que us enviem novament la relació dels documents, és a dir, tornen a demanar al solar. Per tant, pel que jo puc respondre, sí que he de dir que havia ensenyament que m'ha enganyat. És a dir, des de l'any 2005 van dir, aquí s'ha de fer un CES, hi ha un espai possible per fer-lo, sempre i quan això sigui possible, i a més, si es veu el solar, el tirem endavant. És a dir, hi ha un document. Ho volia reiterar, perquè deixar afirmacions que ensenyament i educació ens han enganyat, ens han estafat i ens han pres el peu, doncs no. No ens han pres el peu. I inclús podria dir, mira, ara tenim una escola que ha tancat el seu moment, perquè es va haver tot un procés de buscar patrimoni que l'Ajuntament no en tenia, i també ensenyament s'ha dormit en un dels seus temes de pressupostatis. Però s'està fent l'escola. Per tant, enganyat, no. En tot cas, s'han fet gestions, crec que bones, hem d'estar contents, millor si hagués estat abans que ara, però això ara per aquí. I, en tot cas, el senyor regidor d'Educació, recordar-li que l'any que ve es trobarà en una situació que ha parlat abans de previsions.
L'any que ve es trobarà una situació de que 70, el senyor Cava ha dit 70, bueno, 70, 71 alumnes més romandran aquí, és a dir, de 720 i pico que són ara, quasi protegiran 800 alumnes movent-se per allà. Més, hi ha molta més mobilitat. Per tant, això ho hauran de preveure, no només en dotació econòmica, sinó en serveis de vigilància, amb accés, facilitat d'accessos, perquè tot aquest sector que entrarà, si és que entrarà tot el que és tot allà a l'infant, ja saben que allò, bueno, seran pobres. Jo, previsió, senyor regidora, perquè la situació pot ser complicada. Eh? I per això estem aquí, no? El responsable de la política és que prendre aquestes decisions. Doncs fins aquí, la meva intervenció. D'acord. Tornem a parlar amb el grup d'AIMA. Sí.